Foto de família del nou equip de govern de Rubí amb els 10 regidors del PSC i els 3 d'en Comú Podem. Aquest dimecres al matí, els responsables de les dues formacions han signat un pacte de govern per l'estabilitat de la ciutat. Han signat l'alcaldessa Ana Maria Martínez, el portaveu del PSC, Moisés Rodríguez, la portaveu dels comuns i ja segona tinent d'alcalde, Ania García, i el nou regidor dels comuns, Andrés Medrano. Aquest pacte ja tenia un precedent, l'acord de governabilitat rubricat al juliol, que va servir per iniciar el mandat, per aprovar un cartipàs municipal que ara canviarà i el pressupost d'aquest 2019. L'alcaldessa ha explicat que totes les negociacions que han fet les dues formacions s'han concretat en el Pla d'Acció Municipal per tot el mandat que es presentarà en breu. De fet, Martínez ha comentat que tot just abans de presentar aquest pacte de govern ja han quedat signats els decrets de delegació de competències per posar-se a treballar des de ja. Òbviament, l'organigrama polític que coneixíem fins ara ha canviat i Martínez ha volgut deixar ben clar que es tracta d'un pacte d'estabilitat i per compartir decisions. Amb una premissa important, no volíem, i això ho compartíem també d'inici, no volíem un pacte de govern en el qual hi haguessin dos grups que treballessin mirant-se, tocant-se l'esquena. Sobretot, i el més important, la raó més important, és per la ciutat. La ciutat mereix estabilitat en el govern, però mereix que la visió sigui compartida en relació a tot allò que tenim per fer, que és moltíssim. I en aquest sentit el que volem és compartir la visió i també compartir les decisions. L'alcaldessa ha enumerat els canvis d'aquest nou cartipàs on la portaveu dels comuns, Ania García, és la segona tinent d'alcalde i porta la cartera d'habitatge. Pau Navarro és el regidor de Solidaritat i Cooperació i de Transparència i Participació i s'ocuparà de la taula de la memòria històrica. I en darrer terme, Andrés Medrano ho és de Sostenibilitat i Transició Energètica i portarà residus i també el projecte Rubí Brilla. Per la banda dels socialistes, l'àrea de Seguretat i Protecció Civil deixa d'estar en mans del regidor Rafael Hueto i passa a Marta Oliva. La portaveu dels comuns i segona tinent d'alcalde, Ania García, ha destacat que la seva entrada al govern s'explica perquè volen ser útils pel municipi i per incidir i transformar Rubí. I ha afegit que la seva idea és poder treballar de forma transversal amb totes les àrees de l'Ajuntament. García creu que un govern de 13 regidors permetrà tirar moltes coses endavant i marcar una diferència. Crec que l'important del Pla d'Actuació Municipal i del que ens plantegem de cara al futur com a govern és poder donar continuïtat a totes aquelles coses que s'han vingut conformant, que funcionen, que fan créixer la ciutat i poder donar un impuls en totes aquelles àrees i qüestions que pels motius que sigui ha faltat empenta o no s'han pogut desenvolupar. No? Crec que en això un govern de 13 regidors i regidores és important. És important per a la ciutat que hi hagi 13 persones treballant per a la ciutat des del govern. L'alcaldessa també ha dit aquest dimecres al matí que ja estan treballant en el que ha de ser el pressupost de 2020, un altre dels compromisos signats pels dos partits, i ha dit que serà progressista i d'esquerres.